La rifa de Nadal deixa premis a Manlleu i a Vic, amb un segon, quart i cinquè premi que han deixat 510.000 euros entre els dos municipis. Es compleixen tres mesos que la ciutat de Vic acull refugiats de guerra. En total, 41 persones viuen al seminari de Vic des del passat setembre. I Sant Quirze de Besora renova el consistori infantil. Una vegada més han pres possessió els regidors i regidores infantils en un acte que ha presidit l'alcaldessa del municipi, Rosa Bastit. El sorteig de la Loteria Nacional ha deixat premis importants a Vic i Manlleu. L'estanc Vila ha estat el primer afortunat del dia amb el número 59.444 que ha repartit 200.000 euros entre els 10 números que s'han venut en aquest local de l'Avinguda de Roma de Manlleu. En Joan i l'Olga Vila, els germans que regenten aquest estanc en l'absència del seu pare, que és el propietari, han estat felicitats pels clients que han anat entrant al llarg del matí. L'Olga ha afirmat que encara no sabien qui eren els afortunats perquè cap dels guanyadors s'havien acostat fins l'estanc amb el número premiat. No, hem vengut 10 dècims, o sigui, és a dir, una sèrie, 200.000 euros hem repartit. O deu molt o tot només a un, o si sigui, no ho sabem. No en tenim ni idea, no ens ha vingut a veure ningú encara. Ha sortit el meu número i de cop ens ha començat a trucar la gent, a avisar-nos, ostres, heu repartit un premi, heu repartit un premi, i sí, sí, després loteria ja ens va confirmat. Sí, és el primer premi, des de fa dos anys que estem aquí, ell i jo, i és el primer premi que donem. Els nens de Sant Idelfonso han cantat el número 59.444 al voltant d'un quart de deu del matí, un premi que ha caigut també a sort Barcelona, Roses i Batea, deixant un total de 480.000 euros arreu de Catalunya. Vic ha estat un altre cop afortunada també per la rifa de Nadal, amb un segon i un cinquè premi que han tocat a diferents locals de la capital usonenca. Cap a un quart de dotze del matí queia el segon premi del sorteig, amb el número 4.536, del qual s'han venut dos dècims a la ciutat bigatana. Un ha estat al carrer Virreia Vilés i l'altre a l'estant Cribillers. El seu propietari, en Jaume Cribillers, no podia amagar la seva felicitat. Estem, estem molt contents, però encara que sigui poc, com a mínim, sabem que hem donat un dècim del segon premi de la Loteria Nacional. Uh, per nosaltres és una satisfacció. La primera vegada que donem un premi, uh, perquè ja hem donat moltes vegades premis de quinieles, de primitives, bonolotos, importants també, però bé, de Loteria Nacional encara no havíem tingut ocasió de donar cap premi. Aquest segon premi està dotat amb 125.000 euros a cada dècim. Per tant, entre els dos locals s'han repartit 250.000 euros. Però si parlem de Loteria Nacional a Vic, una de les administracions més conegudes és el Cau del Drac, on l'any 2005 va caure el primer premi. Aquest any ha estat un cinquè premi el que ha tocat a l'administració número 3 de Vic, que ha venut una sèrie de 60.000 euros del número 39.415, que suposa 6.000 euros al dècim. Sí, bueno, la veritat és que estem molt, molt contents, no? sempre sembla que és molt difícil i cada any nosaltres estem aquí per intentar repartir, per intentar repartir premis, però esclar, sempre sabem que és molt difícil, hi ha molts números, moltes administracions, però bueno, un any més sembla que la sort està de, de la nostra part i sembla que continuem repartint premis. Ha sigut un, un cinquè premi, una pàgina, 60.000 euros, 6.000 euros al dècim, i la veritat que des d'aquí volem felicitar a la gent que li ha tocat i donar ànims als que no ens ha tocat perquè a veure si encara queda algun premi, ens toca alguna cosa, i si no, pel nen, doncs a veure si tornem a repartir una mica. Molta gent s'acosta fins a la capital d'Osona els dies previs al sorteig de Nadal per comprar loteria i això fa que no se sàpiga qui és el guanyador o cap a on es dirigeix el premi. Cap, no en tenim ni idea, perquè com dic són números que els fem directament des de la màquina i no sabem exactament si s'ha quedat per aquí o se n'ha anat. El que passa és que, bueno, com que hi ha mercat medieval, hi ha dates d'aquestes que ve molta gent de fora, a més Vic ja és una ciutat reconeguda com a bastant de la sort, doncs molta gent ve mercat, ve caps de setmana i doncs aprofiten per comprar loteria, perquè molta gent no ens ho diu. Podria ser que algú fos de fora, però jo crec que la gran majoria seran de Vic i a la comarca. Un total de 510.000 euros, és a dir, més de mig milió d'euros s'han repartit entre Vic i Manlleu amb un segon, quart i cinquè premi que, sens dubte, han alegrat el al dia i també a les festes als seus afortunats. Per contra, milers de famílies s'han quedat sense poder cantar cap premi, però recordin que, tot i no haver guanyat diners, sempre quedarà la bona salut. Un total de 41 persones refugiades s'acullen al seminari de Vic des del passat mes de setembre, tal com es va informar en una conferència informativa organitzada per l'Ajuntament de Vic, Dionova, entitat responsable de l'acollida i el seminari. Toni Tort, director territorial a Catalunya de Dionova, va exposar que a la ciutat de Vic s'acullen 41 persones, el total de places dels que disposa el projecte i que van quedar cobertes els 10 primers dies d'obertura del recinte. El regidor de Benestar Social, Albert Solà, va explicar que tres mesos després que comencessin a arribar les persones refugiades de 14 nacionalitats diferents, des de l'Ajuntament es vetlla per a que les persones refugiades acollides a la ciutat estiguin ben ateses. Solà també va remarcar que creuen que la millor manera d'acollir aquestes persones ha estat garantir-los discreció. També es va explicar que totes les persones refugiades a la ciutat disposen de targeta sanitària, tots els infants estan escolaritzats en diverses escoles de Vic i el 90% estan empadronats. Tot i que el consistori no té competències plenes en matèria d'acollida de persones refugiades, ja que és l'Estat qui les té a través del Ministeri de Treball i Seguretat Social, al setembre del 2015, en un ple municipal, es va aprovar que Vic fos ciutat d'acollida i, a conseqüència, es va crear la taula de refugiats, un espai de participació d'entitats i persones a títol individual interessades en aquest àmbit. L'Escola Centre de Vic ha començat una campanya per omplir de llibres la seva biblioteca. Sota el lema tenim una biblioteca molt xula, però ens falten els llibres. Diferents personatges populars de la comarca insten a tothom a col·laborar en omplir aquesta biblioteca de llibres. Personatges com Àlex Cribiller, Jordi Moles, Pep Poblet... Els podrem veure aquests dies als aparadors de les llibreries de la ciutat de Vic. Tots ells ja han donat un llibre per la nova biblioteca de l'Escola Centre. Ara, tots els que ho vulguin també poden col·laborar. I és que com a escola de nova creació, l'Escola Centre té un projecte educatiu ple d'il·lusions i en constant construcció, que creix gràcies a les diverses aportacions de tota la comunitat educativa. Aquest Nadal volen donar forma a la biblioteca i per aquest motiu han engegat aquesta campanya de mecenatge cultural anomenada Omplim la Biblioteca de Llibres. L'escola va, va iniciar la seva trajectòria al curs 2008-2009, que vam començar aquí amb, amb les anomenades cargoles, i mica mica hem anat creixent, hem anat creixent amb alumnat i amb edifici. I actualment ja disposem d'uns nous espais que ens han cedit l'Ajuntament, que eren el que són els antics PQPIs, i que el Departament d'Ensenyament s'ha de, ocupat d'executar de, de l'obra, i en aquest nou espai ja disposem d'una aula que dedicarem a fer de biblioteca. D'aquí va començar la campanya, que com que no teníem l'espai, no teníem una biblioteca per tota l'escola, i per tant estava buida. I aquest any, doncs, des de la campanya, des de la comissió de biblioteca, han iniciat la campanya Omplim la Biblioteca de Llibres per poder-la omplir. La biblioteca ha d'esdevenir un espai educatiu imprescindible per a l'escola, en el qual hi trobaran els alumnes textos i documents de tot tipus que seran ideals per al seu aprenentatge, per investigar, per la recerca... I serà un servei bàsic per al desenvolupament del projecte educatiu del centre. Com dèiem, la campanya es basa en portar a terme una iniciativa en la qual es produeixi una triangulació entre escola, comerç local i ciutadania. La idea és que mitjançant la imatge de diverses personalitats destacades de la política, la cultura, la música, etc., es constitueixi un reclam per tal que els conciutadans s'animin a adquirir un llibre en alguna de les llibreries locals i el cedeixin a l'escola. L'objectiu final és que el proper 9 de gener tots els alumnes de l'escola trobin a la seva taula un conte o un llibre que contribueixi a omplir la biblioteca del centre. Com que teníem la llibreria buida, vam pensar que era una manera fàcil, eh, solidària, de fer un mecenatge de llibres perquè tothom fos solidari i fos en xarxa eh, els ciutadans, l'escola i les, el, el, petit comerç, el comerç de proximitat. Nosaltres el 7 de gener anirem a les llibreries i eh, recollirem tots els llibres perquè l'objectiu quin és? L'objectiu és que el 9 de gener els alumnes es trobin un llibre a cada a cada a cada a la, a la seva cadira, a la taula. I així ens pode vestir tota la llibreria, bueno, tota la biblioteca de l'escola. Han proposat a les llibreries de Vic que siguin companys de viatge en aquesta campanya i totes han dit que sí. Aquest projecte també té la voluntat de crear aquesta xarxa entre el comerç, l'escola i la ciutat. De ben segur que serà un èxit i el dia 9, els nens i nenes de l'escola Centre podran tenir un llibre a les mans i posar-lo a les llotges de la nova biblioteca. hem fet moltes coses. Ha sigut un consistori que la veritat és que ha fet moltes aportacions, que ens ha agradat molt treballar amb ells, que ha sigut un poder treballar amb vosaltres, la veritat. Ha sigut un, un consistori que, a més a més, ha seguit tots els actes, ens hem sentit molt acompanyats i, per tant, reconeix avui la tasca que heu fet durant tot aquest curs, durant tot aquest any, i esperem que els que vinguin ara ho fagin tan bé com vosaltres. Aquest dimarts, a la sala de plens de l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora, va tenir lloc la renovació del consistori infantil per a aquest pròxim 2017. Una vegada més han pres possessió els regidors i regidores infantils del consistori infantil de Sant Quirze, en un acte que ha presidit l'alcaldessa Rosa Bastit, amb l'assistència de la primera tinent d'alcalde i regidora de Benestar Social i Salut, Maria Teresa Espadaler, i de les docents i familiars dels nous regidors i regidores. El nou consistori infantil de ben segur que encara aquest mandat amb molta il·lusió i de ben segur que hi aportaran noves idees pensades per als nens i nenes del municipi i també un granet de sorra perquè hi hagi més alegria a l'Ajuntament. Que he pogut fer aquest càrrec, que era molt complicat fer les dues coses alhora. Hem, hem millorat l'escola, ens han donat 500 euros i hem volgut fer una activitat el l'infants. Ja van amb l'escut això és una altra cosa. Molt orgullós i... i molt content. Coneixen què és l'Ajuntament, coneixen el per què serveix i a més a més aprenen també a estimar Sant Quirze d'una manera eh, molt positiva, donant aportacions, eh, millorant el seu poble i fent que sigui molt millor. El centre de drons de Mollà es converteix en base operativa de l'Agència Especial Europea. Empreses d'arreu d'Europa vinculades a l'Agència Especial Europea podran utilitzar les instal·lacions del centre de drons de Mollà, el Barcelona Drone Center, gràcies a un acord a tres bandes entre l'empresa, el govern i l'ESA. D'aquesta manera, el director del centre, Jordi Santacana, ha assegurat que les instal·lacions de Muià es convertiran en un referent mundial i s'entrarà en contacte amb els projectes més innovadors que s'estan desenvolupant a Europa. L'acord s'ha presentat aquest matí amb la presència de la consellera de la Presidència, Neus Monter, qui ha assegurat que la presència de l'ESA ens obre oportunitats i ens posiciona com a país. El sector dels drons ens ofereix una potencialitat enorme per la creació de llocs de treball de qualitat i per la transformació social associada a les aplicacions dels drons ha afegit. Actualment, l'Agència Espacial Europea té unes 30 empreses incubades arreu d'Europa que treballen amb tecnologia dron, però el problema, segons ha explicat el director general del seu centre d'incubació, Bruno Naulais, és que no sempre tenen el lloc adequat per fer les proves de vol. Ara, mitjançant l'acord que s'ha presentat aquest dijous, totes aquestes empreses podran fer ús de les instal·lacions de mullà de manera gratuïta, sense cap cost per elles durant cinc dies. Pel Barcelona Drone Center això suposa un doble benefici, ja que d'una banda podran estar en contacte amb els projectes més innovadors que s'estan desenvolupant a Europa i de l'altra donaran a conèixer arreu del món les seves instal·lacions. L'acord s'ha signat gràcies a la col·laboració entre l'Agència Especial Europea, el Barcelona Drone Center i el Govern. Segons la consellera de Presidència, Neus Munté, el sector dels drons és d'especial rellevància, ja que ofereix una potencialitat enorme per la creació de llocs de treball de qualitat i per la transformació social associada a les aplicacions dels drons. El director del Barcelona Drone Center, Jordi Santacana, ha assegurat que la comarca del Moianès reuneix unes condicions especials pel vol de drons, gràcies a la seva climatologia, sense vents forts ni boires, però també per la seva proximitat a la ciutat de Barcelona. L'Hospital de Sant Jaume de Manlleu celebra la Festa del Voluntariat. Aquest divendres 16 de desembre, l'Hospital de Sant Jaume de Manlleu va organitzar la tradicional Festa del Voluntariat. L'objectiu de la celebració va ser doble, d'una banda conèixer la tasca de tots els voluntaris actuals i de l'altra captar-ne de nous. La festa va començar a les 4 de la tarda amb la presentació de tots els voluntaris que actualment té el centre. A continuació va tenir lloc una sessió de música i ball, sorteig de la panera de la Marató, berenar i alguna sorpresa molt especial. La jornada va estar oberta a tothom, voluntaris, treballadors, usuaris, familiars... Tots els actes van tenir lloc a la sala d'actes de l'Hospital Sant Jaume de Matlleu. El Consorci Hospital hospitalari de Vic compta amb un programa de voluntariat que es desenvolupa en especial a l'Hospital Sant Jaume de Matlleu. Els voluntaris constitueixen un col·lectiu de suport fonamental per complementar la tasca que realitza l'equip de professionals del centre, doncs contribueix a millorar la qualitat de vida de les persones ingressades. La gran majoria dels voluntaris han rebut una formació específica d'iniciació al voluntariat. En aquests moments s'està treballant per posar en marxa aquest àmbit a l'Hospital Universitari de Vic i a Osona Salut Mental. El musical Mikado o els nous treballs de Pep Poblet i Guillem Roma encapçalen les propostes de la nova temporada de l'Atlàntida de Vic. El Teatre Atlàntida de Vic ha presentat aquest dimarts la nova programació que s'estrenarà el proper mes de febrer amb el concert de música tradicional a màgic i no màgic i que s'allargarà fins a principis de juliol, coincidint amb la festa major. Entre les propostes que es podran veure a l'equipament d'arts escèniques d'Osona destaquen el musical de producció pròpia Mikado, participat per desenes d'estudiants d'ESO de tota la comarca, o la presentació dels nous treballs del saxofonista Pep Poblet o del músic Guillem Roma. Pel que fa a les propostes teatrals, arribaran a que els últims èxits com Infàmia, de Pere Riera, una altra pel·lícula amb David Selvas i Julio Manrique, o la desaparició de Wendy, de Benet i Jornet. Per la seva banda, el director general de la Fundació L'Atlanti de Lluís Vila de Badal ha reivindicat el caràcter nacional de l'equipament usonenc que, de manera descentralitzada, juga un paper important per promoure la cultura al país. L'Atlàntida de Vic ha presentat la nova temporada amb una cinquantena de propostes de totes les disciplines artístiques. Entre les de teatre destaquen també l'hostalera de Carlo Godini, la comèdia Sota teràpia o un obús al cor interpretada per l'usonenc Ernest Villegas. Pel que fa a música moderna, el programador de l'Atlàntida, Ramon Ferrer, ha assenyalat el concert d'Antonio José cantant de la voz que permetrà a l'equipament atraure nous públics que potser habitualment no són usuaris del teatre o el concert del conegut cantautor català Ramon Mir. Miravet. Per segon any consecutiu i després de l'èxit de la primera edició, l'Atlàntida reedita el projecte participatiu Canta Gran, integrat per més d'un centenar de persones de més de 65 anys que a títol individual volen aprofundir en els valors de la música preparant un concert. La música de cambra també tindrà un paper rellevant en la nova programació amb els cicles Música de Prop i la Clàssica Jove 2017, que s'iniciarà a partir de finals del mes de maig. Aquesta temporada l'Atlàntida també acollirà una de les òperes de referència de George Vicente, Carmen En el camp dels espectacles per a tots els públics es presenta el nou treball de Tortell Poltrona i Albert Pla, que combina música i clown, la gran il·lusió del Mago Pop amb doble funció i el concert benèfic Marabunta de Guillem Albà. Com cada temporada s'han posat a la venda diferents tipus d'abonaments com el tastet de teatre, tastet veu clàssica, tarifa plana música de prop, abonament lliure i abonament jove. A més a més tots els espectacles disposen d'un màxim de 10 entrades amb un preu especial de 10 euros cada entrada. Aquestes entrades s'ubiquen a la ma fila i es poden adquirir a partir del 20 de desembre i fins a 48 hores abans de cada espectacle. Des d'aquest dimarts els padrins de l'Atlàntida ja poden adquirir les seves entrades i abonaments. A partir del 15 de desembre ho podran fer els amics de l'Atlàntida i a partir del 20 de desembre la resta de públic. Pel que fa a la programació de la propera temporada de Tardor, Vila de Badal ja ha avançat que els espectadors del Teatre Usonenc podran gaudir de l'exitosa obra Art, que ara mateix es pot veure a Barcelona protagonitzada per Pere Arquilloué, Francesc Corella i Lluís Vilanueva. Bueno, bueno, sí, sí. Matlleu engega un doble procés participatiu per decidir com seran el Passeig del Ter i el nou POUM de la ciutat. L'Ajuntament de Matlleu ha engegat aquest dimarts un doble procés participatiu que ajudarà a decidir com han de ser el Passeig del Ter i el nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de la ciutat. L'alcalde Àlex Garrido ha destacat que tant el procés del passeig com el del POUM són de capdala importància per Matlleu perquè el futur de la ciutat es dibuixa al POUM i perquè la joia de la ciutat és el passeig del Ter. Sobre la zona del riu, Garrido ha destacat que el consistori vol que la ciutadania digui com ha de ser el passeig del Ter i quins usos ha de tenir. En aquest sentit, per recollir l'opinió dels ciutadans, s'ha elaborat un qüestionari que es podrà contestar en línia, al manlleu.cat, o en paper fins al 31 de gener. Pel que fa al POM, aprovat l'abans del document en seu plenària, ara s'obre un període fins a finals de gener en què els ciutadans se'l podran llegir, el podran valorar i podran fer arribar suggeriments a través de la web pommanlleu.com. L'alcalde de Manlleu, Àlex Garrido, Garrido ha explicat que, tot i que els dos processos arrenquen de manera paral·lela, són dos projectes que es complementen. Tot i això, el del passeig del Ter acabarà abans amb l'objectiu de poder incorporar els resultats del procés al nou POM que ha de regir la ciutat en els propers 20 anys. El regidor de Serveis Territorials, Enric Vilaragut, ha explicat que un cop aprovat l'abans del POUM al ple, ara s'ha de sotmetre el document a exposició pública perquè la ciutadania s'impliqui i pregunti dubtes o faci arribar sugerències que seran degudament estudiades. Perquè aquest procés es pugui dur a terme de manera satisfactòria i perquè interessa que el document arribi al màxim de ciutadans, el consistori ha decidit ampliar el període d'exposició fins a finals del mes de gener. Les sugerències que s'incorporin al document donaran com a resultat un nou text que s'haurà d'aprovar aprovar per ple una altra vegada i que suposaran l'aprovació inicial del POUM. El document que en surti es tornarà a exposar públicament i s'entrarà en el període d'al·legacions i el text resultant tornarà a passar pel ple. El vistiplau definitiu l'haurà de donar la Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central, que és el màxim òrgan competent. Àlex Garrido ha destacat que, a banda de la incorporació de les opinions dels veïns de Matlleu, també es pren el compromís perquè el document resultant sigui de màxim consens entre les formacions polítiques del consistori. De fet, el Vall ha destacat que l'abans del POM es va aprovar sense cap vot en contra en l'últim ple municipal. Enric Vilaragut ha explicat que per fomentar la participació de la ciutadania, a banda del qüestionari en línia sobre el passeig del Ter, també s'ha programat visites per Matlleu, passejades en bicicleta o xerrades de debat i reflexió sobre diferents aspectes del POM. El segon, tercer i quart dissabte del mes de gener es faran xerrades sobre medi ambient i sostenibilitats, comerç i sobre el model de creixement a diferents llocs de la ciutat. A banda, també s'han plantejat tres sessions a instituts amb els alumnes de batxillerat per explicar-los el POM i intentar arribar al màxim de persones possibles també als futurs ciutadans. Per la seva banda, la regidora d'Espai Públic, Marta Moreta, ha destacat que el riu és una façana fluvial de 8 quilòmetres, del qual dos passen per dins la ciutat i quatre són en línia recta. Per la regidora, el riu ha d'esdevenir un motor i un bé a explotar per Manlleu i aconseguir que es converteixi en un referent no només per la ciutat, sinó també per la comarca. La sala de la columna de l'Ajuntament de Vic ha acollit aquesta setmana la presentació de la nova obra de Xavier Tornafoc. Es titula Política per a hipopòtams. Un dia del mes de juny de 2003, Xavier Tornafoc va prendre possessió com a regidor de l'Ajuntament de Vic. En aquells moments començava per a ell un llarg periple institucional que el portaria a conèixer en profunditat el funcionament del consistori biguetà. L'activisme polític que havia exercit des de feia molts anys, primerament a la crida a la solidaritat i després fins a Iniciativa per Catalunya Verge, partit al qual s'havia adherit, deixava pas a partir d'aquella data a la feina de regidor i a la batalla quotidiana d'un polític no professional que mira de no perdre el compromís de servei en el laberint de l'administració pública. Tot plegat en el marc de les transformacions socials, polítiques i econòmiques que vivia Catalunya i les repercussions que tenien en la vida política de la ciutat. De totes aquestes circumstàncies, l'autor n'ha estret tota una sèrie de reflexions que van més enllà de l'àmbit públic local, que s'endinsen en el sentit últim de l'activitat política democràtica i de la manera en què aquesta s'organitza a Catalunya. El resultat d'aquest esforç analític ha estat aquest text àgil i proper a l'abast de tothom que intenta explicar els canvis en la política catalana durant els darrers anys. Jo intento donar elements perquè el lector eh, pugui pensar críticament sobre l'exercici de la política i que ho faci sobretot sense prejudicis, és a dir, que ho faci amb la ment oberta. No sé si ho he aconseguit, però en qualsevol cas ho, ho he intentat molts amics i persones vinculades políticament a Xavier Tornafoc, alguns en les mateixes files polítiques i d'altres d'altres formacions, fins i tot algunes persones que van compartir consistori amb ell, van ser presents en aquest acte de presentació d'aquest llibre, Política per a Hipopòtams, que el mateix autor ens va convidar a llegir. El femení Osona continua líder després de guanyar 71 a 41 al Club Bàsquet Calella. Les osonenques es van desfer del Calella gràcies a l'encert en el tram final de la primera part i en el darrer quart del partit, on les osonenques van demostrar la seva superioritat. L'equip visitant tan sols va plantar cara al primer quart de partit, que va acabar amb una lleugera avantatge de dos punts sobre el local. A la mitja part, el femení Osona ja havia ampliat l'avantatge a 15 punts, 35 a 20. A la represa, després d'un tercer quart més igualat, en el tram final del partit, les jugadores locals van aconseguir un parcial de 23 a 9, que els va donar aquesta victòria davant del Calella i que permet al femení Osona continuar ocupant la primera plaça de la classificació. La rifa de Nadal deixa premis a Manlleu i a Vic, amb un segon, quart i cinquè premi que han deixat 510.000 euros entre els dos municipis. Es compleixen tres mesos que la ciutat de Vic acull refugiats de guerra. En total, 41 persones viuen al seminari de Vic des del passat setembre. I Sant Quirze de Besora renova el consistori infantil. Una vegada més han pres possessió els regidors i regidores infantils en un acte que ha presidit l'alcaldessa del municipi, Rosa Bastit.